L'escriptor i director teatral José Antonio Aguado torna de Geòrgia, l'exrepública soviètica del Mar Negre, amb la comercialització de la seva obra L'estiu, que la companyia 8 acaba de representar a Signagi Teatre Festival 2024. Aquesta primera sortida internacional ha permès a la companyia interrelacionar-se amb d'altres grups i veure propostes teatrals de diferents països. D'aquesta experiència de mirar què fan els altres, també m'ha après molt. I després la relació amb els actors i amb els directors. La companyia, com tota la gent era professional, els actors han vist que poden progressar, que poden evolucionar. I hem parlat amb els altres actors què metodologia fan servir, de quina manera i tal, i ha sigut molt enriquidora humanament i ha sigut un viatge fantàstic. La versió en castellà de L'estiu, escrita pel mateix director, ja ha estat reconeguda en festivals teatrals de Màlaga i Sevilla, un muntatge que protagonitzen Rosa Domènech i Judit Cantón. La novetat és el tema que es planteja, que és l'amor entre la sogra i la jove. L'atracció que sempre hi ha hagut i que elles han reprimit entre les dues dones. La història és aquesta evolució de com és una cosa formal al principi, que vinc aquí amb la família, i com al final surt tots els dimonis i tota la cosa amagada surt al final de l'obra. Ara fa 16 anys que la companyia 8 va irrompre el circuit de teatre amateur amb una desena de propostes amb obres com M'agrades a les fosques, Dones i silenci o El secret de les mosques, entre d'altres.